Cau en picat la pesca del producte mariner amb més tradició de Peníscola, el caragol punxent. Des de fa uns anys n'hi ha tan poc que apenes un parell de restaurants els conserven en la carta i ha deixat pràcticament de promocionar-se. Arriben les barques al port de Peníscola i el caragol punxent brilla per la seva absència. El trasmall antes també n'agarrava, ara tampoc n'agarra i el rastre ni comentarios, no n'hi ha. Les captures han caigut en picat. Por lo menos lo que he visto con cuentagotas. Dels 50.000 quilos anuals fa 10 anys a apenes 3.000. D'un any per l'altre n'agarrem una quarta part. És una barbaritat el que ha baixat la captura. Poca quantitat que ha disparat els preus i ha obligat els restaurants a retirar-lo de la carta. Aquí antes teníem los caragols i ens ha tocat llevar-los perquè ara no ne pesquen tants. Només podem oferir-lo al client quan tens la sort d'anar un dia i trobar que anem pescant una mica més. Apenes un parell el conserven, però l'estoc dona el que dona i no el volen d'altres llotges. Té més sabor i té una textura més forta. Puc dir que és l'únic producte que tinc que dir més vegades no el tenim. La seva qualitat va plantejar la denominació d'origen i una forta promoció en fires o jornades gastronòmiques que han desaparegut. Hi ha gent que no el vol treballar perquè no n'hi ha tant. Ja li estan buscant substitut amb altres productes de la zona com la galera.